I després, bueno, pues València ciutat es consolida com la més poblada entre les que vos figuren ahí, que continuen sent algunes de les que ja hem vist en la transparència anterior, com Alacant, Oriola, el Alcoi, Castelló i Xàtiva. Ells i Xàtiva apareixen ara per primera volta, però a partir d'ahí van anar incrementant població. I Xàtiva, a més, després d'haver eixit del període a la que són castigats per se regenera a part de ser cremar i que la desaparició o la merma considerable de població que no sé quan veure. Entrem ja en el DENEU, en el que un segle en el que podem registrar un increment de la població, i el que passa que és lent perquè, com veieu ahir, se succeeixen també una sèrie d'aconteniments o fets que fan que potser aquesta població no se regeneri ni incremente el que potser hauria sigut previsible dins d'uns càlculs simplement matemàtics. I fa aquestes epidèmies que ja hem assenyalat, la pròpia guerra de la independència o l'inici dels primers moviments migratoris que no són exclusivament nostres, sinó que són de la península i d'altres zones, com per exemple Itàlia, sobretot els que se dirigeixen a l'àrea de Latinoamèrica, a l'Argentina i després inclús també al nord d'Àfrica. Bé, ahir vos diu que la vinya pot ser un element que aprofita per a reactivar l'economia i que això pugui influir també en la recuperació demogràfica. Iniciem el segle XX també en èpoques de conflicte, Primera Guerra Mundial, Guerra Civil, Segona Guerra Mundial, no solament és la participació o no participació en les guerres, únicament estem implicats de manera directa en la Guerra Civil, però en les altres, indubtablement, per a una economia que en algunes coses ja s'havia assomat a Europa i s'havien iniciat les exportacions, fa que aquells productes que no són d'absoluta necessitat i molts no ho eren, no tinguen demanda i conseqüentment caiga l'economia i conseqüentment hi ha una retracció en tots els sentits. El mateix ocorrerà després de la Segona Guerra Mundial. Sí que assistim a una reactivació, és el boom a partir dels anys 60, especialment donat per que ens convertim en un punt de centralització d'emigració i immigrants que venen. Per tant, a partir d'ahí s'inicia un cicle modern que, per una banda, ve donat per el decreixement de la població i l'increment també de la natalitat, el qual fa que l'índex vegetatiu incremente de manera considerable, però a més reforçat i d'una manera molt notable per el tema dels immigrants que arriben, encara que també som generadors de gent que se'n va, i ahí tenim alguns dels països als quals se'n van a provar fortuna molts valencians, Suïssa, França, Alemanya, en alguns casos indubtablement a fer l'agost, entre cometes, per a un període de temps determinat en l'intenció de retornar, en alguns altres casos al final ja no és una emigració temporera, sinó que s'han establit allí, però la diferència fonamentalment quasi sempre ha sigut temporera. I com vos dia, aquest boom ve donat per aportació d'altres àrees geogràfiques de l'Estat, com pugui ser Andalusia, com pugui ser Castilla la Nova o Múrcia, moltes d'elles són circundants, la pròpia Aragó, que fan que s'incrementi la població entre aquests anys que teniu ahir, pràcticament 5, en uns 500.000, un mig milió de persones. Per al moment és una xifra molt notable i molt considerable. I continuem en aquesta dicotomia de costa interior que s'accentua i que aquesta accentuació arriba fins a l'època actual. Bé, en el 20, donant xifres absolutes, ahir us he assenyalat que en 1960 estem parlant d'una població de 2 milions quasi i mig, 2.380.000, en els 70, als 10 anys, hem incrementat en més de mig milió la població, després en el 92 estem en 3.890.000 i en el 2001 arribem als 4 milions. Actualment estem sobre 5 milions aproximadament.
no hi ha xifres encara exactes, però d'alguna manera estem per ahí. Ja per al cens de 2007 estem parlant de 4.080.000 i tantes persones, ¿vale? 180 i tantes, per tant estem pràcticament en així. Clar, hi ha molta població transeünt, sobretot en les grans àrees urbanes de les grans ciutats i sanes de comptabilitat, però després veurem alguna gràfica que potser igual pot ajudar a alguna cosa. Bé, si seguim un poc a banda d'aquesta acotació que hem fet d'increment poblacional per anys i en xifres absolutes, ahir podem parlar que dels anys 50 suponen també un canvi d'una societat agrària o agrarista cap a una societat que se va industrialitzant i que camina cap a la industrialització. Això es nota fonamentalment durant els anys 60 i 70, que són els que coincideix en el major desenvolupament i creixement demogràfic. Ahir us parla de que solament en 20 anys la població passa de 2.400.000 a 3.600.000, la qual cosa és un canvi molt notable per a un període de temps no massa gran, entre cometes. Quines causes motiven això? Pues el desenvolupament econòmic, en aquest cas dos sectors que atrauen població, ja no solament per el creixement natural de la pròpia població autòctona, sinó sobretot per l'immigrant, que és un factor important. En aquest cas dirigits a assentament d'indústries i per tant demanda de mà d'obra i per tant arribada de gent de fora, el mateix en el turisme, en l'època del desenvolupisme, per tant són dos indicadors importants a l'hora de parlar d'increment poblacional. Per una altra banda, comentar que aquest moviment migratori el podem quantificar entre els anys 60 i 90 en 765.000 persones i que fonamentalment els destins de la població van a ser les àrees metropolitanes. Per suport, la de València és la més notòria, però després també hem de dir que hi ha assentaments en zones ja d'industrialització com en les valls del Vinalopó i després ells serà un punt, o la conurbació Alacant ells seran un punt de fracció també fonamental. Més d'ells per el tema de la indústria i la zona d'Alacant i proximitats més per les qüestions de caràcter turístic o la capitalitat administrativa que supon Alacant, que també implica un sector servicis en desenvolupament. Bé, en el 20 i a finals estem parlant de la mateixa qüestió, això és una qüestió permanent i a més hi ha algun estudi o alguna publicació que en premsa reincidís en el desequilibri comarcal d'unes comarques interiors que van perdent poquet a poquet població en favor de les comarques costeres i d'algunes zones interiors, com vos he dit, per exemple, de l'estadi de Vinalopó, ha sigut un increment escandalós, després possiblement podem veure una cosa, el que han sofrit comarques com per exemple la Plana, les Planes, o inclús l'Horta d'Oriola o el Baix Segura, com vulgueu. La nomenclatura utilitzada és un poc l'oficialista perquè a l'hora de trobar-te en algun mapa te trobes en això, però és molt complicat perquè les dades estan en funció d'aquestes demarcacions a nivell territorial i per tant les densitats demogràfiques i tot això estan en funció de lo que l'administració no s'atribueix. Resulta espectacular que precisament la zona d'Oriola han experimentat, sobretot en el que va de l'any 2000 al 2006, un increment poblacional extraordinari. El mateix l'ha ocorregut a les Planes, fonamentalment esterilizació en uns casos, en la majoria països de l'est, i després veurem que també arriba de gent de Latinoamèrica, fonamentalment equatorians i colombians, i de la zona nord d'Àfrica, marroquís i unes institucions importants. Bé, ahí tenim, per exemple, allò que vos comentava al principi de que hi ha una preocupació també per la qüestió poblacional i que inclús apareix en els mitjans de comunicació i ens parla allò de que l'Horta, com a comarca, engulla la capital, però el més important són algunes qüestions que se poden observar, com per exemple el que us estava dient
Aquestes comarques que estan destacades en un to un poquet més fosc són les que més creixen. Continua, si vos doneu compte, les àrees que limiten en la costa, per tant les comarques més perifèriques són les que van continuant incrementant població, mentre que les interiors se van despoblant, com pugui ser, per exemple, la zona dels ports, el racó de Mus o la vall de Cofrents, que en aquest cas, en alguns casos, es produeix un pèrdua de població. Crec que abans d'entrar he estat preparant una gràfica en les dades que corresponien a este cens, el de 2007, i el que tenia del 91, i són prou les comarques que perden població, però en sentit de creixement, se produeix un decreixement de la població, i fonamentalment, com aquí, esports, la Coda de Mus i la vall de Cofrents.